El Covid-19 i la pandèmia, el confinament, ens ha fet estar més a prop del ciutadà, perquè crec que realment era el que necessitava el ciutadà. I en un moment, quan s'ha aturat aquest món i se'ns ha aturat el món amb el Covid-19 perquè se'ns ha aturat, i un dia observant en els aplaudiments de les 8 de la tarda, observes una senyora, una iaia, que està amb unes llanternes, movent les llanternes en lloc d'aplaudir. T'atures i la vas a saludar i li dius si es troba bé i de sobte et diu que et vol regalar una cosa i et regala una mascareta de colors, perquè són per nosaltres, per protegir-nos a nosaltres. Va ser molt especial conèixer la senyora Rosita i que et diu que un dia em cantarà i un dia vaig amb el patrulla i li poso l'altaveu i que ens canti a tots els veïns. Jo no he deixat de ser policia per fer això.